ens hem vingut fins a Carcaixent perquè tenim una exposició molt xula que visitar. És l'exposició de joguets de la teua infantesa que podem gaudir gràcies a la família Galán Castelló. Estem precisament en Jorge Galán, una de les persones que han fet possible que aquests joguets arriben així, a aquesta exposició, en l'estat de conservació que es troben, que és, vamos, immillorable. Sí, bé, bueno, és que part de l'encant del col·leccionisme està en no només aconseguir el joguet, sinó a més aconseguir-lo en bon estat, aconseguir les seues caixes, les seues instruccions, completar-los. És una part de l'encant, és una part del col·leccionisme dins del món del joguet. I bé, conta'ns un poc de quines peces consta aquesta exposició, unes peces que ens porten a records pues, que a tots ens agrada, no? Ens fiquen molt feliços, no? de rememorar. Pues, a veure, en un principi sempre pensem en una exposició que ensenyar les millors peces, les més boniques, les més cares, però havíem pensat que de lo que tenim en la col·lecció era millor traure al carrer, o en este cas, a l'exposició, les peces més populars, peces que la gent haurà tingut en casa, coses que la gent pugui recordar perquè ho ha tingut, perquè si traiem joguets que la gent no ha tingut, pues, d'alguna manera pues, la cosa ja no és el mateix, ja no, el record ja no arriba de la mateixa manera. Entonces, lo que han fet és fer un xicotet recorregut entre els anys 60, després és molt més ample els anys 70, perquè és un moment d'una gran eclosió de fàbriques, de marques, de color, de llum. Entonces, és quizás l'època més important dins del món del joguet. I després n'hi ha una tercera època, que són els anys 80, on el joguet perd un poc la seva identitat com a xoc de grup, com a algo a compartir, i se convertís més en un xoc individual. És l'època de les figures d'acció pues dels Masters, de He-Man, és un poquet també la de les maquinetes, la dels videojocs. En definitiva, és l'electrònica i és un canvi radical en la forma de jugar. I ahí és on nosaltres deixem ja de col·leccionar. Jorge, la veritat, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta exposició i sobretot per aquest treball, no? de molts anys anant agafant aquests joguets i donant-los pues, això l'espai que els pertoca per a que es conserven com estan per a poder gaudir-los avui en dia. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un recorregut pel món ja només del joguet, sinó també del joc, de com ha evolucionat i com l'hem viscut tots. La veritat, una exposició molt recomanable que esperem que vostè, que està allà a l'altre costat de la pantalla, vinga i la gaudisca. Thank you.
Pasqual Boqueta, regidor de Cultura de Carcaixent. Molt bona vesprada. Bona vesprada a tots i gràcies per haver vingut. Tenim tots cara de, diria jo, de xiquet, eh? Que quan entrem així per la porta i comencem a reviure tot el que hem jugat i tot el que hem viscut en les nostres infàncies. Jo crec que mos se fica, com diuen, la cara mos se fa la sonrisa d'orella a orella, però és que així se'n va d'orella a orella, però no pots perdre vista. Te se'n va a tots els xoguets i dius, això juga jo. Ai, el que està al costat te diu, això també ho jugava jo, ai, pues jo això no el tenia, pues mira, vine i veuràs a veure, ai, pues mira, així està la diligència, no sé què, i comences a veure i te va pujant una calor, com tu has dit, de ganes de jugar, el que passa que no podem, perquè són d'exposició, però és per flipar, no? Perquè te porto molts records, te porto molts records. Sí, agarraria en cada un ninot, una nina, el que n'hi ha per així els jocs, estos també més col·lectius, no? Perquè al final l'exposició fa un recorregut per també con l'evolució de com hem jugat i com se juga avui en dia, que és algo molt més individual, quan antes era un joc de carrer, col·lectiu, entre amics. Correcte, correcte, sobretot en això, perquè agarres i dius, veus els sobres que estan els ninotets encara pegats a la tira de plàstic i dius, i si poguera llevar-los, si el gust que donava trencar-los i posar-te a jugar. De fet, jo li dic que no me n'aniré, me'n compraré una bolsa d'indios i vaqueros per tindre-los, no? Per preparar alguna exposició d'art, però ja en aquests elements, no? És molt interessant. A més, en un moment, s'estrena aquesta exposició en un moment, no és casualitat, en què arriben els Nadals, a nosaltres ja ens queda un poc lluny això, però ara les xiquetes comencen a viure la il·lusió de lo que demanen, de lo que portaran els reixos, la veritat és que és rememorar també aquest moment, no?, en el que la nostra infància ens arribava això, els nostres joguets, les nostres eines de feina que teníem en aquest moment, quan érem menuts. Correcte, no és una casualitat, està dins d'una campanya que des de la regidoria de Cultura vaig tirar endavant, que era Family Art, l'art en família, i tenia ganes de començar en algo que unira a pares i fills i als iaios i a les iaies, perquè moltes vegades no és una exposició també per a nosaltres, però també per als xiquets. De fet, estan preparant-se visites escolars i els col·legis ens han dit, però podem vindre de primer de primària, de primer de primària, fins a sisè, si vols, perquè els xiquets realment és per una exposició per a majors i per a xiquets. A més, molt que agrair a la família Galán Castelló, a Jorge i a tota la gent que ha fet possible tindre aquests joguets avui en dia i en l'estat de conservació en els que es troben, perquè estan quasi tal qual com el van deixar. Sí, sí, a més, ells tenen, perquè quan vingueren a plantejar-me la proposta, jo dic, clar que sí, jo sempre estic obert a noves alternatives d'exposició, jo dic, si el que tinc ganes és de fer exposicions temàtiques, exposicions, però tu quants jugues tens? Jo tinc molts jugues, però quan dic molts jugues, tu te penses que em pot tindre 10, 12, 15, 20, no, este de centenars i centenars de jugues, tots guardats en caixes, tots funcionen perquè es fica les manites i li agrada a Jorge arreglar-se-los. Entonces, tots funcionen i tu dius, entonces això encara te dona més alegria perquè no és una col·lecció només, sinó és un gust per el xoguet i per recordar aquesta infància que molts ja obliden. Venen Nadals, estàvem parlant d'això, ve la festa de Nadal, tenim els joguets així, ens recorda les nostres cartes que escrivim amb tanta il·lusió. La teua carta per a l'any que ve, què és el que li demanes als Reis per a l'any 2022? La veritat és que, a part de demanar-li salut, com diuen tots, no?, doncs que ens dona aquesta possibilitat de poder preparar exposicions ja més novedoses, que la gent vegi que no ha d'anar-se'n fora a buscar coses que les pot tindre així, però clar, també ha d'estar un poc en sintonia, no? Llavors, exposicions, teatres, muntatges al carrer, i tot això que ens dona aquesta vida com a ciutat, que és Carcaixent, i això és el que jo li demanaria de moment,
i en això ja me donaria per satisfet. A part d'això, unes sabates per pa dormir, aixina, per lo menos quan acaba el dia poder descansar tranquil·lament. Pasqual Boqueta, regidor de Cultura de Carcaixent, moltíssimes gràcies. A vosaltres per haver escoltat un poc la veu dels majors i dels xiquets, i sobretot que no s'han recordat, que no s'olviden els xiquets, que així també n'hi ha un rei màgic que està dels anys 60, que està allí preparat. No li podem tirar en la bústia res, però què vos espera? Ah, pues molt bé, que vinguin totes xiquets i les xiquetes a conèixer a aquest màgic rei dels anys 60. Vale, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, Pasqual. Gràcies.